això que diuen que el model de Barcelona està caduc, és més que evident. I segurament l'única possibilitat de fer evolucionar la ciutat i l'urbanisme és a través d'entendre el potencial que la participació pot arribar a donar a nivell creatiu. En el pistoletazo de sortida democràtica es va entendre que les possibilitats eren certament il·limitades i els recursos molt limitats. Aquesta combinada va donar un joc increïble. També la gent jove que començava va poder arriscar i apostar i els polítics els hi van permetre d'arriscar provant coses a la ciutat. Aquest procés està claríssimament mort pel camí i no només mort, sinó malgastat. I el que hem vist, el que ha passat els darrers anys, segurament ha estat com una caricatura de com no hauria d'evolucionar aquesta pulsió. L'urbanisme del futur crec que només pot passar per entendre d'una manera o altra els graus de participació. I això encara s'ha de veure com es tradueix. Jo crec que els polítics tenen molta desconfiança en la participació i els arquitectes també. Jo no és que estigui en contra que vingui el senyor Nobel a fer-nos un edifici, ni poso en dubte el seu talent. Només faltaria, crec que és un gran arquitecte. Ara bé, crec que la culpa és dels que li encarreguen els edificis. Jo crec que el talent s'ha de posar al servei de coses més útils que fer un edifici d'oficines en forma de pepino de colors. Vull dir, posar el talent al servei de les coses que necessitem, no de grans corporacions multinacionals ni de símbols urbans, fites urbanes d'aquestes que això ja en tenim prou. El que necessitem són que aquest talent estigui al servei de coses que ens importen. I a mi el que em queixo és fonamentalment això. Tu ara fots una mirada a aquest barri en transformació i veus 5 edificis que sobresurten, són de 5 estrelles, el Chipperfield, el Nobel i el Perró. Portem molts anys posant guapa a Barcelona. Posar guapa és clarament una qüestió molt de maquillatge. Posar-se guapa gairebé sempre ha tingut a veure amb netejar façanes i fer paviments. La U pública s'ha com adecentat, amb la creença que aquesta pell, diguéssim, és capaç de traspuar i resoldre problemes invisibles, aquestes coses que passen darrere, cosa que no està tan clar que hagi passat. Crec que la clau en processos de transformació urbana és entendre que l'habitatge, o sigui que l'espai públic no va per una banda i l'habitatge va per una altra, sinó entendre que habitatge i espai públic formen part d'una fórmula conjunta que té un poder increïble de transformació i que no s'ha explotat en tota la seva dimensió. Entendre que la casa teva no s'acaba a la porta o que l'espai públic no s'acaba a les porteries, crec que pot arribar a donar una nova font d'inspiració i participació al ciutadà. Sempre diem que ens agradaria començar per transformar el que hi ha just darrere de la nostra porta, com un primer procés de participació en el lloc on estàs. La visió més radical és entendre que la teva casa està al carrer i que el carrer està a casa teva. Crec que seria una bona eina per configurar el tema de la ciutat, dels espais públics, etc. Això comportaria la segona cosa que crec que és fonamental i que estem a les portes de plantejar-ho, que és el paper del cotxe. No pot ocupar el 80% de l'espai públic. Només que això ho arrestem, la revolució serà immediata, perquè passin diverses coses. Entre elles la que crec més fonamental, que és la que les comunitats de veïns ocupin el carrer. Ens hem passat molts anys prohibint els bars que fotin terrasses. L'última és el Bauma, que cada dia escriu el Segarra als diaris que el Bauma és allà. Té totalment raó. No sé, crec que haver netejat el carrer, aquesta pell pública, com per deixar-la lluent, al final també l'està matant. Entendre que les comunitats de veïns poden ocupar el carrer amb noves activitats, sempre que, en comptes de
ocupar-ho amb cotxes aparcats o cotxes circulant, ho ocupem amb activitat de les comunitats. I això crec que faria el carrer molt més participatiu. Seria una revolució, només que restéssim el cotxe el 50% del que ocupa el carrer, es produirà sol. Els bars ocuparan no sé què, les comunitats ocuparan tal, hi haurà espais per deixar bicicletes, espais per reciclar bessures, espais per 1.000 coses que ara no ens podem imaginar i que no poden passar simplement perquè hi ha una part que no la podem ocupar.